Imagina't la il·lusió que tinc de tornar a casa, torno al Barça amb una responsabilitat molt gran com a entrenador del primer equip i, bueno, doncs, com us podeu imaginar, amb moltíssima il·lusió, moltíssimes ganes de veure els jugadors, de parlar amb ells, de començar a treballar fort i amb tota l'ambició i passió del món. La veritat que, bueno, tinc un sentiment, ja ho sabeu, cap a aquest club i és un somni fet realitat per mi. Doncs sí, home, estem al Barça. El Barça, el que he viscut jo tota la vida, és l'excel·lència. Intentarem estar molt a prop de guanyar, hem de competir, hem de lluitar per tot. No es pot regalar res. A mi m'han ensenyat això el Barça, aquest és l'ADN del club. Per tant, entrenarem amb molta exigència, competirem bé i, evidentment, la intenció és jugar bé i aconseguir els èxits i assolir els resultats, que és el principal objectiu. Clar, a mi m'agrada tenir la pilota en l'atac, no especular, ser protagonistes amb la pilota, doncs, bueno, aquest és l'ADN que he viscut, el que m'ha fet disfrutar i guanyar, i com a entrenador, doncs, encara pateixo més si no tinc la pilota. Per tant, farem tot el possible per tenir la possessió, per anar a l'atac, per crear i generar ocasions de gol, i aquest és el Barça que vull. Evidentment l'he de veure en el dia a dia, puc opinar només dels partits, l'he vist en molts moments molt bé, en d'altres no tant. Bé, al final suposo que ells tampoc estan passant en un nivell individualment el millor moment del club. Això ho sé, no arribo en el millor moment de la història, però per això estem, per treballar de valent, per aconseguir resultats.